Pronuncia bé el català, amb diàlegs. Això és català pràctic. Diàleg 1. Hola, Rosa, com estàs? Oh, hola, Rosa, com? Rosa. Estàs. Bé, gràcies. Ahir vaig anar al mercat del teu barri. Gràcies. Gràcies. Mercat del. R final que no sona. Ahir. Anar. Vaig. I vas comprar alguna cosa? Comprar. R final que no sona. Comprar. Cosa. Cosa. Sí, tomàquets, peres, taronges i una mica de formatge. Tomàquets, formatge. Tomàquets, peres, taronges, de, formatge. Peres. Taronges. Taronges. Formatge. Hola, Rosa, com estàs? Bé, gràcies. Ahir vaig anar al mercat del teu barri. I vas comprar alguna cosa? Sí, tomàquets, peres, taronges i una mica de formatge. Diàleg 2. Què fas demà? Què? Demà. A les 5 he de ser a Sitges. Les de Sitges. 5. R final que no sona. C. Sitges. Llavors ens trobem a 2:15? Llavors. Llavors. Ens. De. Trobem. Trobem. 3. Perfecte, però truca'm si arribes tard. Perfecte, però arribes. Però. Fem això. Fem. Això. Això. Què fas demà? A les 5 he de ser a Sitges. Llavors ens trobem a 2:15? Perfecte, però truca'm si arribes tard. Fem això. Diàleg 3. On has deixat el telèfon? Deixat el telèfon. Deixat. Telèfon. Telèfon. A l'habitació, sobre la taula. Habitació. Sobre. No el trobo. El. Trobo. Trob. Mira al costat de la motxilla. Costat. Motxilla. De. Motxilla. Motxilla. Ja el veig. Ja. El. Veig. Veig. On has deixat el telèfon? A l'habitació, sobre la taula. No el trobo. Mira al costat de la motxilla. Ja el veig. Diàleg 4. Lluïsa, faràs algun viatge aquest any? Lluïsa. Lluïsa. Viatge.
viatge, aquest, any. Sí, marxaré a la muntanya. Marxaré. Muntanya. Jo me'n vull anar més lluny, potser a França o Alemanya. Jo. Jo. O. Me'n. Alemanya. Vull. Lluny. R final que no sona. Anar. Potser. Lluny. Alemanya. Potser. França. Gaudeix molt. Gaudeix. Gaudeix. T final que no sona. Molt. Lluïsa, faràs algun viatge aquest any? Sí, marxaré a la muntanya. Jo me'n vull anar més lluny, potser a França o Alemanya. Gaudeix molt. Practica la pronunciació amb mi. Diàleg 1. Hola, Rosa, com estàs? Bé, gràcies. Ahir vaig anar al mercat del teu barri. Hi vas comprar alguna cosa? Sí, tomàquets, peres, taronges i una mica de formatge. Diàleg 2. Què fas demà? A les 5 he de ser a Sitges. Llavors ens trobem a 2:15? Perfecte, però truca'm si arribes tard. Fem això. Diàleg 3. On has deixat el telèfon? A l'habitació, sobre la taula. No el trobo. Mira al costat de la motxilla. Ah, ja el veig. Diàleg 4. Lluïsa, faràs algun viatge aquest any? Sí, marxaré a la muntanya. Jo me'n vull anar més lluny, potser a França o Alemanya. Gaudeix molt. Això és Català Pràctic.